Els resultats de la 6a edició de l'October Trail s'han anul·lat per les condicions meteorològiques que s'han desfermat quan ja s'havia iniciat la prova en les distàncies de 32 i de 9 quilòmetres. De fet, de la tercera distància, la d'11 quilòmetres, ni se n'ha donat la sortida. Una tempesta elèctrica acompanyada d'una intensa pluja i fortes ratxes de vent han obligat els organitzadors a suspendre la competició i evacuar per seguretat tots els participants. En els casos que no ha estat possible, els corredors han hagut de completar el recorregut. Teníem mig previst, tenim els bussos en marxa, ja automàticament els enduix en els punts de retirada, que eren els avituallaments, i estem retirant a la gent perquè la vida d'una persona val més que qualsevol altra cosa. Perquè te pot fer 10 litres, te'n pot fer 50, te'n pot fer 100. No, tenim casos de no fa gaire que va passar aquí a Menorca. Jo crec que s'ha d'evitar tots els riscos que hi pugui haver. Per aigua no molt ben enturat, però és que hi havia tormenta elèctrica i davant d'això aquí no hi ha decisió possible, no hi ha discussió possible. Aquests darrers quilòmetres podia ser pluja forta i així ha estat. A partir del quilòmetre 20 ha començat a poc i de cada pin més. Èpic, espectacular, mai havia corregut en aquestes condicions, allà que tenim molt de respecte, amb aquest temps és difícil córrer